Any 1987, Tina Turner fa una gran gira per l'estat espanyol. Va ser un tour històric perquè en aquella època no era gens habitual que les grans estrelles del rock ens visitessin. Una jove empresa promotora, Dr. Music, havia aconseguit el miracle. La Tina Turner era espectacular, era un animal d'escenari i a mi m'ha impressionat molt les vegades que la vaig veure tocar a Bilbao i a Andorra, ho recordo, no? Plovent, que jo pensava que no sortiria i surt amb els tacons, ballant, vull dir, increïble, una lleona. Tina Turner va evocar la memòria de més d'un durant la inauguració de l'exposició que commemora els 30 anys de Dr. Music. Uns records que també tornen quan veiem les imatges dels U2, que van passar un mes sencer a Barcelona, posant a punt l'escenari més espectacular que s'ha vist mai en un concert. I sí, a ell, al Boss, també el trobarem. Després d'actuar 11 vegades a Barcelona durant els últims 20 anys, Bruce Springsteen ja és un vell amic de la ciutat. Paul McCartney, U2, Lou Reed i, evidentment, Bruce Springsteen. Són alguns dels cartells històrics que es poden veure en una exposició que apel·la a la nostàlgia dels visitants. Fotos com aquestes també activaran la melanconia. Es van fer a finals dels anys 90 durant el Dr. Music Festival. Neosala va aconseguir que artistes com Bob Dylan, David Bowie o Iggy Pop actuessin al Woodstock dels Pirineus. Jo soc del Pallars, hi havia una vall fantàstica allà a Escalar, la vall de Pla Santa Maria, la vall d'Àneu, i ens vam animar i vam fer un projecte que el recordem ara com potser el millor que hem fet mai a la nostra vida. Però les 3 edicions del mític festival no van tenir continuïtat per problemes econòmics. Això sí, en queden les vivències compartides. Ignasi Gaia, TV3, Barcelona.